campiona d'Espanya absoluta de tir en sala, campiona d'Espanya de clubs amb les Cubells i l'autonomia amb Balears, medalla de plata als Jocs del Mediterrani i, per damunt de tot, campiona d'Europa de clubs amb les Cubells femení, motius suficients per a que Magalí Folon sigui la millor esportista d'Eivissa de 2013, segon guardó després del que va guanyar en 2007. Los resultados que tienen mis compañeros de otros deportes, la verdad es que cada vez son más altos y cada vez pues hay más competencia, y en realidad es bueno, porque eso yo creo que también motiva a todos los deportes en general. Ella i les seves companyes d'Arc Recurvat d'Escubells varen endur-se el guardó a millor equip. Entre elles i el Club Voleibol Eivissa varen acumular mencions millor club per tercer any consecutiu i premi també per a un emocionat Toni Gino com a millor persona física. Més que content, no? Per jo és un orgull molt gros, no sé com dir-ho. La veritat, jo crec que no me mereix tant. El pavelló de Sa Pedrera, completament ple per a l'ocasió, va viure el moment més emotiu amb la menció especial a títol pòstum al promotor esportiu Bartolo Planells, mort el passat mes de gener.